Esto lo escribí cuando llegué a este país. Son los sentimientos que creo que cada uno de los inmigrantes han sentido en algun moment. Estic aquí en un lloc desconegut, envoltada de persones estranyes a mi. Passen pel meu costat sense advertir la meva presència. Soc invisible? Saludo, dic alguna cosa, però sembla que no m'escolten. Continuen caminant pel camí de les seves vides. Els segueixo, però es perden en les cruïlles. Continuo endavant, tractant de que algú em mire o em parli. Els meus amics el veig que es dirigeixen en direccions diferents. Es bancen en l'aire. Els crido i no m'escolten. Estiro els meus braços per tocar-los i no els agafo. El meu cor es desespera. Vol expressar el que sent, però es fa miques al sentir-se tan sol i aïllat. Els sentiments salten i xoquen entre si. La tristesa vol apoderar-se de la situació, però l'esperança no deixa de lluitar per imposar-se. Crido, ningú escolta. M'adono de que estic veient la meva vida darrere d'un vidre.